La mirada més personal i íntima del Xavi ens porta fins al poble de Bausen, a un lloc on sempre li agrada tornar. Avui, amb nosaltres. Un cementiri d'un. A Tomo Solitàries. Qui era la Teresa? Teresa era una veïna d'aquí de Bausen, que es va voler casar amb un noi que era cosí seu i l'església no li va permetre. El cas és que finalment van fer parella i van tenir família. I la Teresa va morir molt jove. Llavors el capellà d'aquí del poble no la volia enterrar en un cementiri perquè era un lloc sagrat. I llavors tots els veïns del poble en 24 hores van dir, bueno, doncs, si no li deixen enterrar-la al cementiri del poble, doncs fem nosaltres un cementiri només per ella i l'enterrarem aquí. I així va ser. What happened to him after Teresa died? El seu marit es va haver d'exiliar a França i sempre havia demanat d'estar enterrat amb la Teresa, però al final per motius polítics o burocràtics no va poder ser. Crec que la Teresa quedarà immortalitzada. És una història especial perquè, encara que la seva família no viu aquí, venen de França i li posen flors a la tomba. És una història íntima molt commovedora.